és cultura i és alegria. Sensibilitat. Hospitalitat. Senzillez. Tomarse la vida con calma y con alegría. Es fantástico. Para mí ser mediterráneo es ver que la vida te ofrece un sinfín de posibilidades. Jo crec que és el millor estil de vida del món. La gent és amable, és comunicativa, treballadora. Nosaltres, els mediterranis, tinguem una alegria diferent a la de qualsevol. I només passejar per ací per els carrers i veure l'alegria que n'hi ha, això contagia i convida a quedar-te més temps. La gent que ve de fora és molt fàcil acoplar-se al nostre estil de vida. I feel good. For the years I feel good. El mar, y siempre el mar. Y cuando no lo he tenido cerca, lo he notado. Sí. Es que es espacio abierto, mires donde mires, no hay profundidad, no hay límites y yo creo que nos da un millón de posibilidades, ¿no? Las personas que vivimos cerca del mar. Ens identifiquem moltíssim amb tot allò que ens dona el mar. El Mediterrani, que és increïble, és un mar que sobre que diuen que no és un mar bravo, quan es posa bravo, aparta't. Alçar-me i veure l'eixida del sol en la mar és la felicitat i la tranquil·litat més bonica del món. Para mí es importantísimo el sol aquí. Hay muchísimos días de sol, muy pocos días nublados y los 3 o 4 días que aquí en esta zona llueve, ya lo que es tu humor cambia. Este clima és molt bo i molt agradable per la gent. Se senten molt familiars quan estan així. El clima que tenemos aquí está muy relacionado con nuestra forma de vida y por lo tanto estamos muy relacionados con el medio ambiente. Només el sol i el fet de poder disfrutar d'aquestes vistes i d'esta meravella de la que disfrutem, pues, me fa sentir molt més feliç. La felicitat, per mi, és tindre el que tinc. Estem en el Mediterrani i tinc treball per la meva família, per nosaltres no ens falta res, viure tranquil·lament, això és la felicitat. El poder compartir, no? Compartir en aquells que estimes la sort que tenim de ser aquí. Celebrar cosas. Vivimos celebrando mucho aquí, es verdad. Sí. I el teu arròs en costra i les teues coses que no te poden faltar, la teva paella els diumenges en el camp, aquestes coses són la felicitat.